Constel·lacions naix per, en aquella època, no en aquella època, quasi sempre un poc el vincle pintura-música a mi m'ha agradat, m'ha donat pautes d'abstracció i traslació al teu discurs sonor, i Constellazione agafa el nom de les constel·lacions de Miró, o sigui, el títol fa referència a les constel·lacions de Miró. M'agradava el fet de, si no recordo malament, les constel·lacions Miró són unes obres dels anys 40. Ell està a la Bretanya francesa, a la Normandia exactament, justament en els 40, 41, 42, per ahí deuen de ser les constel·lacions, i ell tracta en aquestes peces, crec que eren 23, crec que després queden en 22 i n'ha retirat una, de connectar, diguem, el món del cel i l'astronomia amb la Terra. I n'hi ha alguns personatges que apareixen en les constel·lacions que seria el nexe d'unió de l'univers, del cosmos i la Terra. Però a mi el que m'agradava per una part era la tècnica que utilitza per pintar, que ell, si no recordo malament, agafava gasoil i l'untava en el paper fins que trobava una rugositat apropiada com a suport per al quadre on ell després anava combinant els colors. I després a mi m'agrada de Miró, i en concret de les constel·lacions, aquesta manera que té les línies que hi ha a les constel·lacions de travessar els cercles i diferents objectes que té, però veus com una línia traversa i canvia de color, els colors, i aquesta traslació al món musical, en el contrast del timbre i el treball d'aquesta rugositat amb el treball textural que faig amb el trio, me donava un punt de partida per a el que és el discurs sonor de la peça. Flash Moció és una peça que va obrir el Festival Ensems, una peça que he escrit per al Brauer Trio. És una peça en la que he reelaborat uns materials que ja tenia, per això de Flash Moció, Flash perquè porta un sistema d'il·luminació que interactua en la música, i Moció perquè he agafat uns materials de la peça que tinc per a caixa electrònica, que se diu Flash, que se diu Moció. Bé, la relació que tinc amb els membres del Brauer Trio, en Jenny, Carlos i Elena, és una relació que ja porta uns anys, de molta relació. També ells han col·laborat molt amb mi en el projecte Raffel Festival, en el Ensemble d'Arts, i tenim una relació molt bona, que se portem molt bé, s'entenem molt bé. Fronteras Líquidas pues es una obra que se estrena ahora en el Ensems, está acabada de componer, y entro en colaboración con Ricard Carbonell, que es un cineasta de Barcelona y es compañero mío en el trabajo. Se inspira muchísimo en el trabajo que él ha hecho en otros tipos de proyectos que combinan cine y música, en su tratamiento del tema del agua, y cómo entra la luz sobre el agua y se inspira en ese proceso, tanto en el concepto más bien abstracto de la penetración y del reflejo de la luz sobre el agua, así como cómo trata Ricard ese concepto en su trabajo cinematográfico, y sobre todo que tiene con cuestiones musicales. Conozco
a Jenny y a Brauer Trio desde hace bastante tiempo y me vienen persiguiendo para que trabaje con ellos en directo en alguno de los conciertos. Y bueno, hasta ahora no se habían dado las circunstancias y por fin en este festival de Ensems va a ser posible. Para mí es una experiencia muy nueva, es muy arriesgada y a la vez muy bonita. La idea surgió pues bueno, porque ellos están trabajando de esta forma tan experimental y tan brutal con la música y Jenny siempre va más allá, bueno, todo el grupo, ¿no? Y quería realmente que trabajáramos juntas, pues al principio no sabíamos si físicamente y al final surgió la idea de trabajar con una tablet. Es un programa muy sencillo el que manejo y lo que voy a hacer es trabajar en 3 piezas en directo. Una de ellas es Los desastres de la guerra, muy austera. La segunda es El jardín de las delicias, pues todo lo contrario, es el surrealismo a tope, en donde lo que cuenta es la imaginación. Y por último, una pieza mucho más popera y mucho más de juego.